Manglar Podcast. Històries que inspiren a emprendre. Blai Carandell és un emprenedor que sap millor que ningú com convertir una idea en un negoci viable. Amb una infància marcada per la seva estada al Marroc i al Canadà i una trajectòria que va començar entre la música i la diplomàcia, el Blai ha acabat trobant el seu lloc en el món de la innovació i l'emprenedoria. Cofundador de Nova Ventures, una empresa pionera en business prototyping, ajuda grans companyies a testar i llançar nous models de negoci amb agilitat i precisió. Blai Carandell ho té clar, no es tracta de tenir bones idees, sinó de saber com portar-les a terme. Benvinguts a Manglar Podcast. Hola Blai, què tal? Benvingut a Manglar. Hola, Mauri, encantat d'estar aquí, moltes gràcies per convidar-nos. És un plaer per nosaltres. Mira, ens agradaria començar que ens expliquis una mica els teus orígens, preadult. Crec que tenim aquí una història interessant. Sí, bueno, suposo que com estàvem comentant abans, no, una cosa potser a destacar és que jo vaig viure gran part de la meva infància fora, 7 anys en total al Marroc i després 6 anys al Canadà, i llavors amb això després vaig tornar als 17 anys aquí a Barcelona. Havia viscut a Sant Pere de Ribes durant el temps que havia estat aquí, i després a partir d'allà sí que vaig fer algun Erasmus a Alemanya i tal, però en general diria que em considero de Barcelona. Vaig néixer aquí per casualitat, de fet hauria d'haver nascut, el meu germà va néixer a Melilla, per exemple, però em considero de Barcelona. Llavors, a partir d'aquí vas estudiar aquí a Barcelona, i si ens expliques una mica els teus inicis professionals, quina va ser les primeres aventures? Sí, jo diria que hi havia dues coses en paral·lel. A mi una cosa que sempre m'havia agradat era la música, i de fet tocava instruments i cantava i tenia alguns grups i tal, i era una carrera que en certa manera volia seguir fent. Per altra banda, per això vaig també tenir cert interès en seguir la via internacional i treballant en organitzacions de desenvolupament socioeconòmic, i amb això vaig anar a estudiar econòmiques i després un màster en relacions internacionals. Les dues coses, dirien, no tenien massa a veure una amb l'altra, ni tindrien aparentment res a veure amb el que he vingut a fer després, que de fet argumentaria que sí. Sí. Llavors, la primera feina que vas tenir, quina va ser? A veure, si hagués de dir allò, mirar, l'altre dia em van fer descarregar, no, el meu historial laboral, la primera feina que apareix és fer la barema a Sant Pere de Ribes. Ara, si hem de parlar de tipus de feines, doncs diguéssim que compaginar una mica la feina precària de músic, amb després entrar a treballar a institucions com l'Institut Europeu pel Mediterrani, que era un think tank, que segueix sent un think tank en diplomàcia europea i del Mediterrani, i llavors anava per aquesta via abans de que amb una mica acabés frustrat en tot aquest sector d'organitzacions que són una mica paquidèrmiques, no? Que són molt lentes, on realment no veia l'impacte, i això va fer que ho deixés estar i em trobés per una sèrie de circumstàncies en el món de l'emprenedoria, i que és el que m'ha portat aquí. Molt bé. I abans d'entrar en el projecte de Nova Ventures, explica'ns una mica si tu havies tingut algun referent familiar, d'amics, amics dels teus pares, algun referent a prop com a emprenedor o no? Jo diria que la veritat és que no, qui més era el meu avi, el pare del meu pare. De fet, els avis per dues bandes eren emprenedors, o un empresari i altre emprenedor, però no vaig arribar a conèixer-lo mai. Sempre havia sentit parlar d'ell. De fet, diria que els meus pares són professors d'institut, estan jubilats, i tenia un entorn bastant dins del món del funcionariat, és a dir, no necessàriament tenia aquest referent a emprenedoria. El que sí que diria és que suposo que sí que em van inculcar una mica la curiositat i ganes de fer coses. Això em va portar, per exemple, al món de la música, i aquí diria on realment vaig ficar-me a l'emprenedoria. És a dir, muntar un grup musical no se li diu ser emprenedor, però al final té tots els aspectes, no? Des de construir un producte, a trobar un públic, comunicar-lo. Llavors va ser aquí on jo crec que em vaig començar a formar, però no necessàriament un referent proper. I et trobes en un moment on decideixes emprendre, no ho vas fer sol. Com vas conèixer el teu soci i com us vau posar d'acord per iniciar el projecte? Sí, van passar diverses coses, d'entre el moment en què estava en el buit que deia abans i el moment que vaig començar a emprendre en el que més endavant seria Nova.
Jo arrel de la música havia detectat algunes problemàtiques que tenien els músics i vaig desenvolupar una plataforma que encara a dia avui existeix, que es diu Musicotech, que és una eina per fer riders tècnics, que té, no sé, ara potser estem arribant als 100.000 usuaris, però bueno, era un model que em va començar a treure el nas en què era això de l'emprenedoria, no? I a més estem parlant principis de 2010, diguéssim, on començava a haver-hi tot un auge del que es deia Lean Startup i tot això. Arrel d'això vaig acabar involucrat en un programa que es diu Imagine Creativity Center, que organitzaven competicions, per així dir-li, o hackathons, que se li diuen, no? Una que feien durant el marc del Mobile World Congress i també una altra que feien a Silicon Valley, on vaig estar un mes allà empapant-me de la cultura que hi ha allà, veient i aprenent de què és el que estava muntat allà i sobretot aprenent d'uns mentors que vaig tenir fantàstics, com el Josep Lluís Sánchez, el Philip Derespés, la Cristina Salvador, la Montse Guardi i el Xavier Verdaguer, que és el fundador d'Imagine, i arrel d'això vaig començar a veure que hi havia tot un món de la innovació. Un poc cop acabat aquest projecte, no vull entrar molt als detalls que va passar després, però sí que vaig acabar ficat en una startup que havia sortit del programa Imagine, que va rebre la inversió del grup Akbar, i allà van haver-hi certes coses que no van acabar de funcionar i em vaig veure amb un dels que havia estat treballant amb Imagine, el Josep Lluís Sánchez, em vaig veure amb un projecte que es deia Protoplay, que ve a ser una mica semblant al que fem avui en dia a Nova. No es va acabar d'entendre amb els socis, vaig marxar i em vaig trobar per la meva compte, fent projectes similars amb clients que havia anat creant i començant a treballar amb el que avui en dia és el meu soci, el Dani. Ens vam entendre molt bé i arrel d'aquí vam crear Nova. T'ho explico així perquè no és necessàriament un dia que em vaig aixecar i jo diria que molts cops no va d'això. No és un dia que t'aixequis i dius, tinc una visió, vull muntar aquesta cosa i vull acabar fent això, sinó que a vegades també la vida va de serendípia, no? Trobar oportunitats, saber quan és una oportunitat, agafar-la i arrel d'això vam acabar creant Nova, que és l'empresa que tenim avui en dia. Creus que ha sigut rellevant o important dintre de l'èxit de Nova el fet de que amb el soci amb el que ho vas muntar no tenia una relació prèvia, o sigui que la veu construir ja en el context Nova? Això és una pregunta molt, molt, molt rellevant i molt important. Diria que sempre, i de fet, diguéssim que la meva feina consisteix en dir a la gent que el motiu pel qual les empreses no tenen èxit és per una qüestió de product market fit, no? Que se li diu, és a dir, que el producte no encaixa al mercat. En realitat, no és del tot cert. El factor més important és la gent amb qui t'involucres. I com trobes aquesta gent i com troba sintonia aquesta gent, això no, que jo sàpiga, o almenys no conec una ciència clara. Sí que a primeres diria que la gent amb qui potser t'entens molt a nivell personal de primeres no necessàriament és amb qui després t'entendràs treballant i viceversa, no? No dic que amb el Dani no m'entengui ni amb la sòcia que va venir després, la Gemma, no ens entenguem, però sí que és cert que crec que és un factor fonamental que la persona les persones que tinc avui en dia és gent amb qui primer ens vam entendre treballant i després a partir d'aquí pot sorgir una relació més personal o no? Però sí que a la teva pregunta respondria sí, però no tinc dades per dir què li passa a la resta de la gent. Si entrem una mica en què és Nova Ventures, nosaltres entrem qualsevol persona entra a la web i el primer que veu és Business Prototyping. Explica'ns una mica què és el Business Prototyping i què feu a Nova Ventures. Sí, suposo que m'imagino que si qualsevol persona entra a la web no necessàriament ho entendran, també s'ha d'entendre que juguem en un sector i amb un tipus de clients que potser els pot ressonar més aquest tipus de coses, no? El Business Prototyping al final és un conjunt d'eines tècniques, però sobretot una manera de pensar i de fer en la innovació, que consisteix en tres coses. Diria primer descobrir oportunitats, després definir propostes de valor i models de negoci, però per últim jo crec que el més diferencial és com es validen aquests models de negoci o com es llancen, no? Partim de la base, i això és un fet, que la majoria de grans idees estan destinades al fracàs. És a dir, sempre hi ha dades que es fan servir de dir que més del 90% de les empreses no aguanten els primers 5 anys. Ja he dit abans que un dels motius pot ser que sigui per qüestions d'equip, però molts cops és perquè no s'acaba creant un producte que realment o servei que necessiti el mercat. Llavors aquestes eines ens permeten testejar d'una manera molt ràpida si el que estàs construint té sentit. I no només testejar i dir sí o no, sinó com s'ha de construir. I a més començar a construir aquest negoci. El motiu, tot això, el concepte del prototyping o fast prototyping ja és algo que
que corria fa molt de temps, no? El que sovint s'associa més amb una qüestió de producte, prototipar un producte, no? Impressores 3D, etc. Nosaltres vam començar a popularitzar el concepte de posar business davant, perquè al final el producte o servei no és el factor més important de l'èxit d'una empresa. S'ha d'entendre que quan construeixes una empresa estàs construint un model de negoci, i un model de negoci hi ha clients, hi ha canals, hi ha la teva proposta de valor, que evidentment està el producte o servei, forma part d'aquest model de negoci, però hi ha molts altres aspectes com el go-to-market que són tan o més importants que el producte o servei per tenir èxit al mercat. Per tant, el business prototyping consisteix en aïllar aquestes variables diferents del negoci per validar-les i llavors veure si aquell producte o servei, que pot ser des d'unes salses picants que hem llançat ara recentment per una empresa d'alimentació, o pot ser un model per estalviar per la teva pensió amb micropagaments. Però sempre mirem en el punt de vista més holístic de tot el model de negoci. I pensant una mica en la proposta de valor, on veieu vosaltres a l'inici la principal mancança? No? Perquè deies que això ja existia, potser l'enfoc era diferent, o tenia alguns matisos, però una mica, vosaltres veu veure l'oportunitat de negoci, entenc perquè veu veure una mancança que atacar, no? Quina era? Sí, diguéssim que la manera que innoven les startups, que les startups podem entrar una mica a definir què són, no? Però són organitzacions temporals que estan validant un nou model de negoci escalable, i després les grans empreses és molt diferent. Les grans empreses triguen molt a l'hora de definir què és el que han de llançar, com s'ha de llançar, com, on, etc. Triguen molt i, a més, al meu parer, fan servir eines que estan desactualitzades i que, sincerament, no acostumen a tenir gaire sentit, no? Des de processos de recerca de mercat molt antiquats que no necessàriament responen a això. Llavors, per altra banda, tenim les startups d'èxit. Startups n'hi ha moltes, hi ha unes que tenen èxit i altres no. Les que tenen èxit tenen en comú certs factors. A vegades hi ha algunes que salten aquests factors i tenen èxit igualment, és qüestió de la serendípia i la sort, però la gran majoria acaben tenint èxit perquè són les primeres en llançar un concepte al mercat, encara que estigui perfecte o no. Són les primeres en donar-se de compte si allò que estan construint té sentit o no i si ho han de canviar o ho han d'iterar. I aquestes eines o tècniques que potser alguns emprenedors o emprenedores fan de manera inconscient o per sort, són tècniques que nosaltres hem anat identificant i desgranant i dient, escolta, això es pot aplicar a la gran empresa amb l'ajuda d'una agència com nosaltres, diguéssim, i llavors en començar a portar totes aquestes eines. I podria avorrir-te amb eines i tècniques, podria també dir que a la nostra web tenim penjades algunes d'aquestes tècniques i exemples, però bàsicament vam veure això, que la manera tradicional d'innovar, de crear alguna nou pel mercat, estava desfasada. També hi ha un punt que suposo que és rellevant, evidentment el com és segurament la part més rellevant, no el com innoves, però que, si ho pensem en el context de startup, la startup també s'ha de moure ràpid perquè si no mor, no? Hi ha un punt de supervivència que sempre, tant en l'humà com en el negoci, et fa moure't més ràpid, no? En canvi, una gran multinacional, doncs hi ha un pressupost per innovació, tires una via, segueix sent una petita part del pressupost anual, si falles, fem un altre projecte. I aquest punt com de supervivència, suposo que és una cosa que heu d'injectar, no? Sí. A veure, el per què les grans empreses tenen menys èxit o necessiten serveis com els nostres o es veuen superades en algunes ocasions per petites startups, crec que aquí es poden desgranar molts motius, no? I de fet nosaltres ens focalitzem en varis aspectes, però segurament ens especialitzem en aquesta part que és el trobar el que es diu el product market fit, és a dir, que el que estàs llançant realment necessita el mercat. Però, evidentment, pots parlar des d'alineament d'incentius, pots parlar de moltes coses. També podries parlar de que sovint la literatura dels negocis o quan s'analitza per què una startup té èxit, hi ha un biaix molt gran de selecció. Quan parlem de startups d'èxit, parlem d'aquelles que hem identificat que han fet allò que suposem que les ha portat allà. No estàs tenint en compte els altres milers de persones que igual han fet el mateix i no han tingut èxit, no? Per tant, és molt difícil realment entendre el per què i hi ha molts factors en joc, però efectivament estaria d'acord que hi ha probablement una qüestió d'alineació. Diguéssim que hi ha dos factors aquí, no? Hi ha una fase en un negoci en què estàs explorant què és el que has de llançar i com ho has de llançar, i després hi ha una fase d'explotació, que és, un cop ho has trobat, realment optimitzar. Les grans empreses estan dissenyades per fer això, per explotar molt bé allò que han trobat que té sentit i per intentar optimitzar els processos, optimitzar l'arribada a mercat. Però això després no es trasllada en una manera d'explorar millor.
I per això tot aquest espai on nosaltres juguem, que és la innovació, perquè sí que es donen compte que explotant allò que funcionava fins ara, no necessàriament els preveu un futur gaire bo, perquè estan entrant noves startups amb nous productes, amb noves maneres de fer, que se'ls estan menjant al mercat i són conscients que sempre han d'estar innovant i entenent què és el que necessita el consumidor d'avui en dia. Llavors aquí és l'espai on juguem. Si anem una mica a l'inici de Nova Ventures, tinc molt interès en entendre com heu fet créixer el negoci fins a dades públiques que he pogut trobar per internet, doncs facturacions superiors als 2 milions, treballadors al voltant dels 25-30 membres. Bé, al final, que per una empresa de serveis professionals és un objectiu doncs, molt ambiciós i difícil d'aconseguir. Llavors, com heu aconseguit créixer en equip, en tipologia de serveis, com heu aconseguit vendre a multinacionals, que és molt difícil, i aquí estic segur que molta gent que ens està escoltant sap la dificultat que té vendre un producte o un servei a una multinacional i tota la seva també burocràcia i dinàmica interna. A partir d'aquí, digue'm una mica quins van ser els grans reptes, els grans encerts que vau tenir, sobretot a l'inici. Sí, suposo que de nou hi hauria una gran quantitat de factors, però diria una cosa, on vam començar realment a créixer, sonarà malament que ho digui, però va ser en meitat del Covid. És a dir, el Covid va provocar un primer inici de dir, ostres, què passarà ara? No? Una mica de por d'allò que trucaves amb familiars i, ostres, què passarà? Però de sobte ens vam veure que una persona a Suïssa o a Nova York o tal, li era igual, allò en calçotets des de casa, comprar un servei a Barcelona que comprar-lo a Nova York mateix o a Suïssa mateix. Per tant, va ser un moment on vam començar a expandir notablement la nostra xarxa de clients globalment. Llavors, hi diria un factor, i a més si m'haig de comparar amb altres empreses que fan les coses molt bé, que es troben més aquí a Barcelona, a Espanya, diria que un factor important per a nosaltres va ser el poder expandir internacionalment. I això també ens ho va permetre el fet que estem a Barcelona i trobes molt talent internacional. Per tant, si havies d'executar un projecte en francès, en alemany, en anglès, no ens suposava una gran dificultat trobar-lo, i a més enmig del Covid, si havia d'estar lluny no passava res, no? Hem llançat productes a Indonèsia, tenint una persona treballant en... Llavors jo crec que el trobar-nos en aquella situació ens va forçar a pensar globalment, ens va forçar a pensar globalment, no només pels clients, sinó també per les maneres de treballar que podíem. I llavors un cop vam iniciar aquesta roda, diguéssim que després doncs ens dona certa credibilitat per anar a adquirir la següent gran empresa, no? Doncs ara tenim clients com Nestlé, Danone, Kraft Heinz en el món de l'alimentació. Ara estem treballant, un gran client que tenim és Sigma, que és una multinacional de Mèxic molt gran. Però després també molt del món de les assegurances, Generalis, Axes, etc. Doncs un cop comences a treballar amb una, després obrir la següent no és molt difícil, també és una qüestió de temps. A vegades et trobes que gent que era el teu client en aquesta empresa se'n va a una altra empresa i això t'ajuda a obrir portes. Jo diria que va començar les rodes això, després evidentment fer una bona feina i tenir casos que siguin interessants és el que et permet anar obrint més enllà. De fet, jo crec que una cosa interessant seria si ens vols explicar algun cas concret que es pugui explicar interessant i que, de fet, potser que us hagi servit quasi com a pitch comercial de dir, mira, és que nosaltres hem fet això, no? Sí. A veure, això és la típica cosa que quan treballes en innovació treballes molt al principi del funnel, no? I llavors molts dels projectes en els que estàs no acaben a mercat, no necessàriament acaben tenint èxit i a vegades no són necessàriament productes i serveis que acabes trobant com a client final. I també última cosa que voldria dir és que no som els únics responsables de que allò tingui èxit. Llavors no diria, això és el que vam llançar. Però alguns casos que sí que puc compartir i que són una mica... jo crec que interessants i fàcils d'entendre. Hi ha amb l'empresa Kraft Heinz, per exemple, vam llançar una línia de salses picants que vam validar, jo diria, 7 o 9 països en paral·lel. Estem parlant des de, no sé, Holanda, Alemanya, Brasil, l'Aràbia Saudita, amb una sèrie de tècniques diferents i al final s'ha acabat llançant a Holanda, ara crec que està a Alemanya, també a Brasil. Ara, si hagués de dir exemples que potser on hem tingut hem aportat un gra de sorra i no necessàriament però potser seran més exemples que la gent podrà trobar després. Ara està a punt d'arribar, ja ha arribat al mercat, el que passa és que no s'ha anunciat molt públicament, el grup Blanc Pescador, el grup Pescador, que pertany a Parala de Chivite, està a punt de llançar una sangria de pescador on gent del nostre equip doncs, ha estat treballant i contribuint i la veritat la recomano provar. Però diguéssim que a part d'això, de
productes que et trobaries allà, doncs és que hem estat validant des de nous models de negoci, arribada a mercat, amb grups farmacèutics, a veure com s'han de relacionar amb els seus metges. Llavors això seria un servei que coneixeries si fossis metge, com és el servei Let's Go Doc que vam crear. I després a escala global, diguéssim que a vegades també entrem en una fase estratègica, no? Ara estem en una empresa alimentària als Estats Units ajudant-los a definir com han d'entrar al sector de la salut de la dona des d'una empresa d'alimentació funcional. I a vegades doncs, fem servir tècniques de validació, però no necessàriament és un producte que ara trobaràs al mercat. És una estratègia que els permetrà anar llançant productes a llarg plaç. Però bueno, podria fer-te un llistat de coses que trobaríeu al súper. Perquè vosaltres, per exemple, si anem a l'exemple aquest de la sangria, no? O sigui, entenc que potser hi ha contextos diferents, però vosaltres aneu amb la idea de dir, escolta, per què no explores crear una sangria sota la teva marca, o aneu allà i els dieu, escolta, quins projectes teniu incipients, us ajudem a estructurar-los? En general diria més el següent. Nosaltres treballem amb equips, és a dir, aquestes empreses no necessàriament tenen un equip d'innovació, la innovació potser és una cosa que està en diversos departaments, potser en aquest cas més en la màrqueting, que doncs en aquest cas tenien una capacitat de producció perquè han renovat fàbrica i hem de trobar productes per omplir la producció, no? Moltes empreses troben aquesta tessitura. Llavors, evidentment ja tenen equips interns bons que estan pensant què fer. El que passa que segurament si anéssim per la via tradicional doncs trigaríem molt més i potser llançarien alguna cosa que després el mercat no vol. Llavors, generalment és això. Ara, com he dit abans, a vegades ens involucren en una fase en la qual volen descobrir noves oportunitats. Escolta, quines tendències hi ha ara, per exemple, en l'alimentació de gossos que siguin sostenibles? Doncs fem una feina de recerca, de trobar quines són aquestes oportunitats i ajudem a definir propostes de valor i models de negoci entorn a això, que després acabem llançant, però fem conjuntament. No acostumem a funcionar. Hi ha algunes empreses que ho fan, però molt poques, que arriben allà amb una idea i agraden. I això és una cosa, per cert, Mauri, que crec molt important al món de l'emprenedoria. La gent es pensa que les idees és el valor realment de la innovació. I realment no ho és. És a dir, tu si vas amb una idea pot ser molt bona, i la pots portar a una empresa i t'asseguro que no te la robaran, no te la copiaran i tampoc te la compraran. Perquè la gent ja té moltes idees al cap. La qüestió no és si aquella idea és bona o no, és com l'executes. I això és una que passa molt quan et trobes amb emprenedors que pateixen, no? Per dir, hosti, tinc una idea, però no sé si exposar-la perquè me la copiaran, etc. Doncs jo puc dir que no hi ha res més difícil que anar a una empresa amb una idea genial i intentar-la vendre. Llavors, sempre partim del revés. És quines idees teniu, us ajudem a llançar-les. O si necessiteu idees, anem a trobar-les junts. Sí, realment el valor està molt més en l'execució, no? En el com, en afinar, en adaptar-te, en anar pivotant, no? Hi ha una cita de Camilo José Cela, crec que el Premi Nobel de Literatura, no l'he arribat a trobar mai, llavors segurament no acabi de ser, però l'havia sentit, que diu, quan li van preguntar, escolta, dona'ns una bona idea per una novel·la. I diu, mira, un noi i una noia s'enamoren. No, això és una bona idea? No, ara hi ha llibres, com Romeo i Julieta, que s'han convertit en grans clàssics, no? És a dir, hi ha llibres que després no han tingut èxit i d'altres que sí, amb la mateixa idea. No? Jo si ara et digués les grans empreses d'avui en dia si són bones idees, si et dic crearem una eina per trobar el que vulguis per internet, la idea en si és valiosa, però no la va executar ningú millor que Google, quan hi havia moltes altres empreses fent-ho, no? Llavors, realment l'execució, desenvolupar-la d'una manera que tingui sentit, entenent tots els paràmetres que configuren un negoci, a part de la tecnologia en si, evidentment, i el producte i l'algoritme que ha de funcionar, però hi ha molts altres factors que poden contribuir a aquest èxit. I la idea en si... El moment, també, no? Sí. El moment del mercat. Evidentment, hi ha una qüestió de sort, evidentment, però diguéssim que la idea en si està molt bé, però després a veure qui l'executa. Perfecte. Tornant a la idea de creixement de negoci, jo crec que ha quedat molt clar una mica com heu anat construint de portes cap enfora, no? Tota aquesta creació de projectes, evidentment, aquest tipus de feina que és molt de portfoli, suposo, no? De poder ensenyar coses que ja has fet, llavors a l'inici hi ha un punt de barrera. Si ara mirem cap a dintre, clar, crear un equip de 20 i llargues persones no és fàcil, retenir talent no és fàcil. No. Com ha sigut una mica aquest viatge? A veure, és un viatge i encara estem en el viatge.
diguéssim i diria que segurament, sent molt humil, és de les coses que més haig de treballar i saber gestionar millor, i és una de les coses més complicades d'un negoci, és el gestionar persones al final, perquè tothom evidentment doncs, ve amb els seus talents, a les seves virtuts, a les seves qüestions i és el més complicat. Diria, si hagués de desgranar coses que crec que hem fet bé, doncs és a vegades t'has d'obligar a prendre riscos, a dir, jo no sé si aquesta persona acabarà de funcionar, és molt difícil veure-ho, jo no sé si realment necessitem aquesta persona i a vegades t'arrisques i et dones compte que aquesta persona porta alguna cosa que no eres capaç de portar tu i no eres conscient en el moment que ho estaves buscant, en altres vegades no funciona i llavors també has de saber rectificar ràpid. Això és un factor fonamental. Jo diria que per sort no tenim mala retenció de talent, a la gent almenys la mitjana acostuma a quedar-se i poca gent marxa cada any. És una qüestió que evidentment preocupa sempre el tenir el millor talent i tenir-lo motivat i amb ganes. Diria que un factor segurament és el tipus de projectes que fem, que agraden. Tenim també molt bona gent que entre ells es motiven, no? Jo crec que el bon talent li agrada estar envoltat per bon talent. Llavors estàs quasi en deute d'assegurar que la gent que portes enriquirà a la mitjana, no? Llavors aquest és un factor fonamental. Dit això, després hi ha moltes qüestions molt complicades que sempre estem aprenent, diguéssim. I aquesta és una mica la part maca, no? La part de retenir talent, de tenir algú bo que creu en el projecte, però a nivell de direcció, i tu ho saps, també a vegades s'ha d'acomiadar. Heu hagut d'acomiadar molta gent en aquest viatge o no? Una pregunta complicada. Ara mateix no sabria dir el rati. Jo me recordo l'altre dia estava parlant amb una startup que deia, mira, nosaltres fem fora el 50% de la gent que traiem. I pot semblar una qüestió cruel, però jo crec que no, que és... O sigui, tu tens dues opcions, no?, a l'hora que tens una empresa, i és dir, vaig assegurar-me a fitxar la millor gent i per assegurar-me estaré donant voltes i voltes i voltes i faré fer testos i proves i tal, i fas perdre el temps amb molta gent i fas perdre molt de temps per tu i després no respons potser una necessitat que tens sobre la taula. Necessito algú per executar aquest projecte. I potser acabes fitxant a la gent adequada en un rati superior, però igual no. Igual t'acabes donant compte perquè al final tu pots entrevistar algú i al final donar-te compte que aquella persona senzillament no encaixa en aquell moment. Nosaltres segurament anem per una altra via, que és més, mira, arrisquem-nos. Diguéssim que jo diria que una cosa que ha fet que es redueixi la taxa de persones que no funcionen també és el nom que hem anat creant, també atrau a un perfil molt diferent i cada vegada ens veiem amb gent menys adequada picant a la porta. La veritat és que... Cercle virtuós. Teniu activat ja el cercle virtuós. Sí, no sé si podem dir-li cercle virtuós, això mateix, però la veritat tenim gent que a vegades coneixes, parles i dius, ostres, és que vull que entri un projecte ja per fitxar-te, perquè és que tinc moltes ganes de que portis aquí. Llavors, evidentment, a la teva pregunta, que no vull deixar-la sense respondre, evidentment hem hagut de fer fora gent, no et sabria dir el número exacte, però són qüestions que a vegades no funcionen. I hi ha gent que també ha marxat perquè veu que no funciona o que no funciona el que nosaltres tenim per oferir. I anant a una següent fase una mica del negoci, vale? I anant una mica a un tema que evidentment aquí a casa nostra ens interessa perquè també ens dediquem a això, que és la part una mica de M&A. Vosaltres heu sigut part ara d'una transacció, no? Ens vols explicar una mica el context? Sí, ara mateix estem enmig de la transacció. De fet, el grup, una empresa multinacional italiana que es diu Jellyfy, ens està adquirint, està en un procés d'adquisició jo diria, ara crec que està entre 5 o 7 empreses aquest any passat, no? Està en un procés d'expansió molt important i actualment s'ha adquirit ja un percentatge de l'empresa i ara està previst el següent percentatge fins que ens integrem 100%. De fet, ho lligaria una mica a les preguntes que m'has fet abans. Nosaltres, algo que veiem que ens interessava i ens motivava era el creixement, i creixement a un ritme important, que és el que ens va portar a facturar aquests 2,5 milions l'any passat, no? El que passa que vam veure en un moment que aquest creixement començava a minvar, és a dir, seguíem creixent però una mica més atrapats. I això té un impacte també en el talent. La gent bona té ganes d'estar en un ambient que sempre està canviant, on s'ofereixen noves oportunitats. Si segueixes creixent en ventes, doncs després pots fitxar més gent i de sobte tenir gent a qui gestionar.
I llavors ens veiem que si no trencàvem aquesta barrera en la qual ens trobàvem, que diguéssim que portem uns 2-3 anys en aquest terrat que no acabem de trencar dels 3 milions, diguéssim, això ens va portar a estar una mica preocupats perquè, escolta, volem veure com podem trencar aquesta dinàmica. Això per una banda. Després, per altra banda, en el món de les agències com nosaltres, hi ha empreses grans que intenten absorbir les petites perquè, de la mateixa manera que no són capaces d'innovar, busquen algú que faci alguna cosa diferent, no? I ja se'ns havien acostat, jo diria que en total unes 4 empreses que volien comprar-nos. Va donar la casualitat que el grup aquest Jellyfy va entrar amb una part d'oferta que nosaltres no tenim, que és la capacitat de desenvolupar tecnològicament serveis, és a dir, desenvolupar apps, webs, productes digital, que li diuen, no? Productes amb intel·ligència, i això nosaltres no ho teníem capacitat tècnica. Llavors això també limitava el tipus de projectes que podíem fer i fins on els podíem acompanyar. I això té un impacte sobre la facturació potencial. Llavors, ens va interessar per aquest motiu. També vam veure que això seria una oportunitat per seguir creixent en quant a projectes, en quant a impacte que podem tenir un client, no? Perquè no és el mateix estar dibuixant un model de negoci i que després el desenvolupi un altre, que pot canviar totalment, o estar involucrats en aquesta fase des de principi fins a final, que és el que ens permet fer, i llavors són volums molt més grans de negoci, i a part també tenen una petjada global. Ara, aquesta setmana, diguéssim que per posar un exemple, hem enviat propostes de projectes a clients nostres ja del passat a Estats Units, a Holanda, però ara també una molt important a Dubai, no? Als Emirats Àrabs. Llavors, de sobte, ens veiem que gràcies a grups així pots inclús anar a expandir més internacionalment i pots ampliar el que pots oferir, i llavors aquest és el motiu pel qual vam entrar a Jellyfy. Explica'ns una mica com va ser el procés, que hi ha molt misticisme, hi ha molta idea preconcebuda amb com és un procés de Manei. Explica'ns una mica com va ser el vostre. Sí, suposo que vosaltres aquí a Manglar coneixeu molt bé la dificultat d'un procés així. La primera cosa que diria és va ser esgotador. Esgotador, i és curiós perquè no és que fos esgotador per una qüestió de negociació o de que no ens entenguéssim o que fos la gran empresa intentant comprar la petita. Jo diria que al contrari, ens vam entendre molt bé amb el CEO de l'empresa, el Francesco Ferri, hi havia molt bona sintonia, i vam arribar a un acord relativament fàcil. Jo no sé si l'audiència ho coneixerà o si vosaltres feu divulgació d'això, no? Però hi ha diverses fases en una adquisició. Hi ha una primera que és l'acordar el que es diu la LOI, no? Un letter of intent, que és quina és l'entesa que tindrem. Un cop hi ha això, hi ha una fase que es diu la due diligence, que és admiren fins la marca dels calçotets que fa servir per assegurar que no estàs amagant res. I després, un cop es fa la due diligence, entres en un període de negociació. Doncs nosaltres, en tot aquest procés, puc reconèixer que vam cometre diversos errors, perquè entres en un procés que no coneixes, on et penses, on no saps el que no saps, no? I de fet recordo només negociant la LOI, doncs allà sí que hi ha un punt més de negociació, que va ser algo llarga, però normal, diguéssim, on vam entendre uns paràmetres i amb això vam entrar a la due diligence. La due diligence va ser esgotadora, perquè realment comencen a buscar coses i es comences a donar compte que potser no tens la casa muntada tan bé com volies, no? Quan nosaltres entrem a la negociació dient, mira, serà fàcil perquè tampoc tenim una empresa molt complexa, no treballem en metàl·lic, no tenim diners amagats per allà, és tot facturat, tot la comptabilitat la portem al dia, ho portem bé, i et dones compte que hi ha moltes coses que no havies contemplat, que potser no fas correctament i estàs intentant perseguir, sabent que també aquella transacció pot caure si no fas bé o si no ho fas a terme. Llavors, un cop vam acabar la fase esgotadora de la due diligence, entres en la fase de tancar el contracte. I clar, nosaltres, novatos, pensant, ja tenim una LOI, i els paràmetres estan acordats, ja han vist els números, això seran 2 setmanes. I de sobte et trobes... Mesos. O sigui, jo diria que em sembla que vam firmar la LOI, vam estar negociant-la des de l'octubre del 22 i vam acabar, ara m'equivoco amb les dates, l'octubre del 23, vam acabar firmant-la a principis a febrer, mira, farà qüestió d'un any, i després vam entrar en la due diligence que van ser 1 o 2 mesos i després, acabant el contracte, vam firmar el 4 de juny,
el 4 de juny encara estàvem tancant coses. I la nit del 3 de juny jo recordo una trucada del CEO de l'empresa, que de nou és algun que ens portem bé i tal, però em truca i diu, Blai, pujo a l'avió o no pujo? No? Estava ja a punt de sortir de Milan, de venir cap aquí, i realment és per una qüestió de no saber el que et ve a sobre, no? Jo, si em permets, i em dius si m'enrotllo, no? Però jo si ara tornés a fer el procés, tinc molt clar que hi havia moltes coses que faria diferents. Que no té per què ser així el procés, però hi has de passar per donar-te compte. Sí, clar, és una tasca molt d'aprenentatge, d'experiència, hi ha molt poca norma escrita, hi ha bones pràctiques, i llavors, per tant, això dona molt marge de grisos, no? Sí, però sobretot jo crec que també que és la persona que entra en allò per primera vegada, almenys, desconfies i confies o estàs en una situació que no saps ben bé què creure, no? Jo, per exemple, doncs, durant tot el procés ens va acompanyar una advocada fantàstica, la Blanca Puig, que doncs ens va ajudar en tot el procés moltíssim, però ens vam donar compte que hi havia molts perfils que no teníem en tota aquella tasca, que ens ajudés a tancar el procés d'una manera i vam estar-ho patint moltíssim. Sí. Per acabar, m'agradaria entendre una mica la teva visió sobre com creus que ha impactat fins ara la intel·ligència artificial sobre la innovació i una mica quin camí creus que ens trobarem. Una mica aquí vull que et mullis una mica amb quina és la teva... No tant com ha canviat fins ara, sinó què és el que ens trobarem amb el business prototyping d'aquí 5 anys. Sí, a veure, la intel·ligència artificial s'ha d'anar parlant molt, hi ha molta gent que diu moltes coses i també hi ha una qüestió que és que futurologia no en pot fer ningú. És a dir, podem veure cap on estan anant els trets ara i es veurà. També la intel·ligència artificial és un concepte molt ampli i l'impacte que pot tenir la innovació doncs, pot anar des de les empreses i sectors on pot impactar moltíssim a altres on no tant. Si ens referim concretament a l'impacte que està tenint en el nostre negoci com a tal, doncs hi ha àrees en les quals té un impacte claríssim, no? Des de, doncs, per dir-te alguna cosa, l'equip nostre de disseny ja fa 2-3 anys que fa servir eines per facilitar i eficientar molt els processos i crear imatges en quant a, per exemple, parts del nostre procés, identificar noves oportunitats. Això és una tasca que pots fer molt manualment, buscant, trobant dades, investigant, o pots tirar d'eines d'intel·ligència artificial que et poden ajudar a eficientar molt tot això. Després, en la part de creativitat, és un molt bon suport. Jo diria no tant per crear noves idees brillants, però per ajudar-te a estructurar idees i sobretot crear un agent extern, el que pot ser les persones involucrades a la taula, que és una mica una persona, és el que em deia algú que el TomTom, no? Quan van aparèixer aquests GPS, van acabar amb molts divorcis, no? Perquè no et barallaves dient t'has equivocat tu, sinó culpaves el TomTom, era culpa del TomTom. Llavors, jo crec que la intel·ligència artificial també aporta això, és com un agent extern que ajuda a delegar algunes tasques i llavors tothom, si has de culpar algú, culpes allò i llavors fa més fàcil el procés. El risc de delegar potser llavors és que també ajuda a relaxar. Ajuda a relaxar i també sent molt sincer, i si vols inclús seré polèmic i igual en algunes coses una mica contracorrent. Val a dir que també veiem eines com ChatGPT que aporten molt valor, al final com un becari amb moltes ganes, molt creatiu, però que has de revisar bastant què és el que fa i com ho fa. La gestió del... Ja no entro en el codi i programació, que aquí sí que em consta que és realment una cosa que està canviant el joc. Per programadors canvia totalment l'eficiència que poden tenir. Després, en quant a gestió del llenguatge, és molt bo, però et diria inclús que a dia d'avui no ens en fiem 100% si fem una traducció. Ara recentment vaig haver de fer en un projecte, tenim una traducció que havíem de fer al xinès, i passar-ho un client xinès, és un client global que tenia la unitat xinesa, no els hi vols passar alguna mal fet, no? Llavors vam fer servir una eina per traduir, una DeepL, que és una eina per traduir, però abans d'això vam assegurar-nos que ho teníem ben revisat abans de passar-ho. Et dones compte que hi ha errors, vull dir, inclús gestionant tan bé el llenguatge en això has d'anar en compte. En la creativitat et pot aportar molt, però on s'ha d'anar especialment en compte és en la gestió d'allò que és objectivament cert o no. Sí, donen, per exemple, el tamany d'oportunitat. Has de revisar bastant, ho has de fer servir com una eina més dins de les múltiples que tens i has de saber què fer. Dit això, després hi ha molts serveis, en la part de validació hi ha el concepte dels usuaris sintètics, és a dir,
persones que no són persones, representen grups de persones que són sintètiques i aquí li pots preguntar coses, no? Crees un client i dius, jo vull ara parlar amb, jo què sé, un granger que té aquesta problemàtica i tal, i llavors et dona certes dades i t'inspira. No necessàriament sempre substitueix la feina que es fa manual amb humans, però a vegades pot ser un input més. Jo, per això, sempre m'agrada ser una mica posar en dubte tot allò que es diu, a vegades amb molta emoció i molta empenta, que és el dir, no, això és radical. Estic segur que en algun moment la IA generativa tindrà un impacte. Ara, jo sé, Mauri, que tu ets economista, i jo també tinc el passat d'economista, i hi ha sempre una cosa que miren els economistes, un paràmetre, per veure realment quin és l'impacte que una tecnologia té sobre l'economia, que és el factor de productivitat, no? És a dir, quan és capaç de produir un treballador una unitat de treball, diguéssim, una hora de treball, quan ets capaç de produir, que és una mètrica que segueix perquè té molt a veure amb el benestar d'una societat, és el que ens permet cobrar més, tenir més, etc. I és molt important, que és una dada que, de fet, està estancada des dels anys 90. Ja no dic Europa, que estava estancadíssima, Estats Units està repuntant una mica, però està bastant estancada, no té aquella taxa de creixement que tenia abans. I, de fet, va haver-hi un economista, que és el primer que va determinar tot això, el Robert Solow, un premi Nobel, que va rebre un honoris causa de la Pompeu, a Fabra, que va dir, veig l'època de la digital per tot arreu, dels ordinadors a tot arreu, menys en el factor de productivitat. És a dir, veig molts ordinadors, però encara no estic veient que aquesta mètrica es dispari. Hi ha molt debat de per què és així, des de que potser no s'està mesurant bé, però també hi ha qüestions de que tu pots tenir una molt bona tecnologia i no tenir una adopció correcta a l'economia. I amb aquest escepticisme, doncs ara, per exemple, estic observant el que es diu de la intel·ligència artificial, no? Hi ha molts estudis que diuen, no, mira com s'ha disparat, mira com ha caigut la quantitat de feines de programadors. I estan mirant la mètrica correcta perquè hi ha una caiguda de programadors perquè hi ha hagut una pujada dels tipus d'interès i llavors menys inversió i després del Covid ha hagut una davallada, no té a veure. De fet, et diria que els estudis que surten ara són bastant escèptics en aquest salt en la productivitat. Això què vol dir? Que la tecnologia no té potencial? En absolut. Que al final és saber com l'adoptem i com creem les empreses partint des de... Inclús nosaltres, Com crearíem ara l'empresa sabent que tenim la intel·ligència artificial i saber quin impacte pot tenir. Tornem al com, no? Sí, Que era sí. una mica l'essència Sí. de com va néixer Nova Ventures. Doncs fantàstic, Blai, molt interessant l'entrevista. Bueno, moltes gràcies per venir. Gràcies per convidar-me. Això és casa teva. Fantàstic. Gràcies.